Què és la garantia juvenil? És una iniciativa de la Unió Europea per reduir l'atur juvenil. Si ets jove d'entre 16 i 24 anys i compleixes els requisits, la Generalitat de Catalunya a través del SOC t'oferirà abans de 4 mesos una oferta de feina, una oferta formativa adaptada a les teves necessitats, un període de pràctiques per ampliar la teva experiència o l'acompanyament per desenvolupar la teva idea de negoci. Trobaràs més informació a les oficines de treball del SOC, les oficines joves o al web garantiajuvenil.gencat.cat. Apunta't. Apunta't a la garantia juvenil.